Més de la meitat dels alumnes, un 62%, van a peu a l'escola, un 29% ho fa en cotxe i només un 4% en autobús. Són dades d'una enquesta feta a 27 escoles de Terrassa sobre els hàbits de mobilitat a l'escola. Els resultats són similars a l'anterior sondeig fet ara fa 4 anys. Resoldre qualsevol dubte amb l'ajuda de la Viquipèdia s'ha tornat una acció habitual per als usuaris d'internet, però aquesta gran base de dades no conté tanta informació com ens semblaria a priori. Això és el que ha detectat la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa. Per això, coincidint amb el Dia Mundial de la Visió, aquest dijous han organitzat la primera Viquimarató d'Optometria de l'Estat. L'objectiu és ampliar els continguts relacionats amb aquest camp a la Viquipèdia. El Club Natació Terrassa ha quedat eliminat de la Champions League de waterpolo, però amb el cap ben alt. Per primer cop a la història del club s'ha guanyat un partit de la màxima competició continental a l'àrea olímpica, el de la tornada de la tercera fase. Els de Dida Covaccio han derrotat el Brescia italià per 9-8, un avantatge insuficient per capgirar l'eliminatòria. Bona tarda. A Terrassa, més de la meitat de l'alumnat va a peu a l'escola, al igual que ho feia fa 4 anys. Un de cada 4 ho fa amb el vehicle particular i només un 4% amb autobús. Així queda palès en una enquesta que s'ha fet a 27 escoles de la ciutat. Coincidint amb el Dia Internacional d'anar a peu a l'escola, el col·lectiu d'AMPAs agrupada sota el nom Camí Escolar Terrassa ha presentat els resultats d'una enquesta feta a 27 escoles i en la que hi han participat 726 famílies. És la segona que es fa d'aquestes característiques sobre els hàbits de mobilitat a l'escola i els resultats són similars a l'anterior, feta fa 4 anys. Més de la meitat dels alumnes, un 62%, van a peu a l'escola, un 29% ho fan en cotxe i un 4% en autobús. Ara bé, el que el col·lectiu destaca és que de les famílies que van en cotxe, un 42% voldrien a peu si les condicions dels desplaçaments fossin millors. I sobretot això crea un cercle viciós en què fa que famílies que potser vindrien caminant no ho fan perquè hi ha molt de trànsit i, per tant, el que hem de fer és veure com trencar aquest cercle viciós. No? Les mesures que es posen sobre la taula per millorar aquestes estadístiques són, per exemple, la pacificació del trànsit, habilitar aparcaments de bicicletes i patinets a l'interior de les escoles i participar en el programa Camins Escolars de l'Ajuntament. Per això cal la implicació dels equips directius i de les AMPAs. Volem col·laborar amb ells i facilitar doncs, que els nens puguin venir caminant i evitin tota aquesta contaminació, respirin tot l'ambient que passa per aquí als cotxes. I bueno, doncs millorar una mica amb els projectes que també té l'Ajuntament perquè sigui una zona de baixes emissions. L'enquesta també revela altres dades. Un 5% de les famílies que van en cotxe a l'escola trigarien menys de 10 minuts si anessin a peu i que més de la meitat de l'alumnat de cicle superior encara va acompanyat. Canviant de tema, Terrassa acull durant 2 dies l'Ecofòrum, unes jornades centrades en la nova governança de l'aigua. S'adrecen a tècnics i especialistes i ciutadania en general. Dedicar l'Ecofòrum 18 a la nova governança de l'aigua té molt a veure amb el procés de remunicipalització del servei d'abastament. Arrenca el vapor universitari l'Ecofòrum 2018, unes jornades de treball dedicades aquest any a la nova governança de l'aigua a la ciutat. Experts en salubritat, tractament, gestió del cicle o de la cultura de l'aigua exposen aquest dimecres i dijous les seves reflexions en les diferents especialitats sobre la matèria. I tot marcat per la recent remunicipalització de la gestió de l'aigua a la ciutat després d'uns 75 anys en règim de concessió. L'ACA, en aquest cas, gestiona directament, bueno, en aquest cas fins ara no ho gestionàvem, ho gestionava a través d'una concessionària, però a partir de l'1 de gener gestionarem directament tota l'aigua en alta. Nosaltres som els proveïdors de l'aigua fins a dipòsit. També el govern de la Generalitat està immers en un procés de redefinició de tota la governança del sistema públic de l'ATL. I just d'aquí a 2 mesos, el 10 de desembre, l'aigua de Terrassa serà 100% pública, que sempre ho ha sigut, però també ho serà des del punt de vista de la gestió. Serà 100% municipal. Aquesta mena de processos en els quals s'enforteix la titularitat de la sobirania pública sobre béns o serveis públics, serveis bàsics, es garanteix també l'ús en criteris socials,
Es moderen algunes tendències especulatives i monopolístiques del capitalisme financer a escala mundial i es dona també prestigi i visibilitat a la gestió pública. Una conferència sobre els conflictes relacionats amb la gestió pública i privada ha estat l'aportació del professor en Dret Internacional Públic de la Universitat d'Almeria. Abel Lacalle ha defensat la gestió pública de l'aigua des de l'aspecte essencial de vida fins a considerar-la un dret humà. Estamos teniendo bolsas de pobreza o de inmigración o lugares de chabolismo donde no se tiene acceso ni al agua ni al saneamiento. Ese derecho humano también ha de llegar ahí. Ese mínimo vital y esa protección de los ecosistemas también ha de llegar a esos ámbitos. L'acte ha acabat amb la intervenció del públic format per tècnics, col·lectius, empreses o entitats com la Taula de l'Aigua i ciutadans a títol personal. L'Ecofòrum ha acabat aquest dijous amb una ponència sobre la governança, la sostenibilitat i la transparència en el cicle de l'aigua. La conca, un espai compartit, fa al·lusió als problemes de subministrament, la contaminació i els conflictes que genera, mentre que la cap de Salut Ambiental de la Generalitat ha parlat de les garanties sanitàries de l'aigua. El recent procés de remunicipalització que culminarà el pròxim 10 de desembre l'ha explicat el director de l'àrea municipal, Marc Cadavall. L'Ecofòrum ha tancat aquest dijous al migdia amb la intervenció del regidor de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol. Cada 5 segons una persona es queda cega al món. Segons l'OMS, el 80% dels casos de ceguesa són evitables. Atenent a la importància d'aquest sentit i coincidint amb el Dia Mundial de la Visió, la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa ha impulsat la primera Viquimarató d'Optometria de l'Estat. Resoldre qualsevol dubte amb l'ajuda de la Viquipèdia s'ha tornat una acció habitual per als usuaris d'internet, però aquesta gran base de dades no conté tanta informació com ens semblaria a priori. Això és el que han detectat a la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa. Per això, coincidint amb el Dia Mundial de la Visió, aquest dijous han organitzat la primera Viquimarató d'Optometria de l'Estat. L'objectiu és ampliar els continguts relacionats amb l'òptica, l'optometria i la teràpia visual a la Viquipèdia, però també difondre la importància i la tasca professional dels òptics optometristes com a professionals sanitaris. Hi ha informació, però és més aviat escassa, sobretot en català, i la idea era animar a tota la comunitat relacionada amb l'òptica i l'optometria, estudiants, optometristes, professors de la facultat, a ampliar aquesta informació, ja sigui en català, en castellà, traduint des de l'anglès, etc. Un voluntari de Miquel Viquimèdia s'ha encarregat d'ensenyar a totes les persones interessades a editar continguts a l'Enciclopèdia Lliure i els ha fet una breu formació introductòria per referenciar articles i entrades. Avui s'ha plantat una llavor que, a partir d'ara, s'anirà treballant periòdicament. Per exemple, un concepte que creiem que és important que es millori és la paraula optometria. La definició que hi ha és molt escueta i es pot millorar moltíssim i s'ha d'actualitzar, perquè en els últims anys, per exemple, la diplomatura ha passat a grau, això s'hauria d'actualitzar. A nivell de teràpia visual o entrenament visual també s'hauria de crear aquest article i, per exemple, molt del material que utilitzem en el nostre dia a dia a nivell optomètric no hi és. A banda d'aquesta novetat, la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa ha ofert per desè any consecutiu revisions gratuïtes de la vista a la ciutadania en una carpa a la plaça Vella. Paral·lelament, l'associació El Món de Prop també ha ofert un taller de sensibilització als escolars. Segons l'Organització Mundial de la Salut, al món hi ha 36 milions de persones cegues i 217 milions tenen problemes visuals. El tinent d'alcalde, Amadeu Aguado, ha donat aquest matí la benvinguda a les persones assistents a la sessió de treball sobre els fluxos de vianants clients en els centres comercials urbans. La sessió parteix de l'estudi elaborat per la Fundació Comerç Ciutadà en conveni amb la Generalitat de Catalunya i la Universitat Autònoma de Barcelona. Aquest treball es complementa amb un estudi i anàlisi dels paràmetres que identifiquen una zona de densitat comercial en el que estan treballant els serveis de comerç i de cartografia de l'Ajuntament, conjuntament amb Terrassa Centre i la Generalitat de Catalunya. Ja, tot i que ja l'hem felicitada personalment, ara que estem tots junts també és una manera de posar... Això ja ho teniu, perquè cada un... Aquest dimecres s'ha fet a Terrassa l'acte institucional per commemorar el Dia Internacional de les Persones Grans.
La professora Carme Carrió ha pronunciat la conferència Envelliment, canvi, adaptació i aprenentatge. El col·lectiu ha aprofitat l'acte per reivindicar pensions dignes i més iniciatives per millorar la seva qualitat de vida. Les persones més grans de 65 anys són ja el 16,5% de la població terrassenca. El 2051 representaran el 30% del total. Conscients del seu pes i el seu paper actiu en la societat, el col·lectiu ha reivindicat els seus drets en l'acte institucional de commemoració del Dia Internacional de les Persones Grans que s'ha celebrat aquest dimecres a l'Ajuntament. No estava previst el guió, però el president de la Federació d'Associacions de Gent Gran, Rafael Casals, ha intervingut en l'acte per demanar al govern central pensions dignes, a la Generalitat que torni a implementar els cursos i tallers als Casals i a l'Ajuntament un increment dels ajuts i una revisió de les polítiques que s'adrecen a aquesta part de la població. Avui és un dia de reivindicació nostra. I si es perd aquest sentit de reivindicació i ho traduïm amb una festeta, no. El que estem aquí per exigir que ens donguin el que ens pertoca. L'alcalde Alfredo Vega ha recollit la petició. Ha assegurat que el perfil de la gent gran ha canviat i que, per tant, les polítiques públiques de totes les administracions s'han d'adaptar a les noves necessitats i als nous problemes, però també a les noves oportunitats. Hem de fer més i millors polítiques enfocades a la gent gran, amb molta més ambició i construint també autèntics consens polítics i socials. Des de l'Ajuntament, en la mesura de les nostres possibilitats, intentem avançar justament en aquesta línia. Primer, la d'escoltar tot allò que ens diuen els col·lectius. Després, treballar al seu costat també per buscar eines i solucions. I tercer, impulsant actuacions. Vega ha recordat el projecte Terrassa Ciutat Amiga de les Persones Grans que impulsa polítiques d'envelliment actiu i ha dit que s'està elaborant un pla estratègic per marcar les línies mestres dels propers 10 anys. La professora del programa UPC Gent Gran, Carme Carrió, ha impartit la conferència Envelliment, canvi, adaptació i aprenentatge. Ha reconegut que aquest 2018 ha estat l'any de la revolta dels jubilats i de les dones, però ha reivindicat la revolta cognitiva. Comencem a envellir quan ens tornem passius, quan deixem que els altres prenguin les regnes de la nostra vida, quan deixem que els altres prenguin les decisions que hem de prendre nosaltres. Carrió ha afirmat que jubilar-se de la feina no vol dir jubilar-se de la vida i que en aquesta etapa les persones han d'estar disposades als canvis amb actitud positiva i compromís. L'Ajuntament ha canviat el paviment dels jardins de la Casa Alegre, fins ara impracticable per a persones amb mobilitat reduïda i un veritable problema en dies de pluja. El projecte ha permès també intervenir en la façana i en les pintures murals. Quan plou, com aquests dies, l'accés a la Casa Alegre de Sagrera pels jardins es tornava impossible per a les persones que van en cadira de rodes, incomodava els vianants i a la vegada generava problemes al clavegueram. Per resoldre-ho, l'Ajuntament ha canviat el paviment. Ha instal·lat el mateix que hi ha a la Masia Freixa. Es tracta de sauló sòlid, un nou material que té la resistència del formigó i l'estètica del sauló. Els treballs, que s'han acabat fa pocs dies, han consistit en excavar el terra, reposicionar el mobiliari urbà i col·locar el nou paviment. El projecte de remodelació dels camins del Jardí de la Casa Museu s'assuma a les obres del programa d'actuacions de manteniment i rehabilitació que el Servei de Patrimoni Municipal fa a la Casa Museu Alegre de Sagrera. Aquests treballs han permès, entre d'altres, la remodelació dels merlets de la façana i la restauració d'una part de les pintures murals de l'artista Pere Viver, que daten del 1913. La Casa Museu Alegre de Sagrera va ser construïda a principis del segle XIX i és un exponent del modernisme local com a model dels habitatges de la burgesia industrial de l'època. La Societat Coral Els Amics ha acollit aquest dimecres a la tarda la presentació del llibre 34 dies de tardor i un de primavera, obra de l'exconsellera Meritxell Borràs en un acte organitzat pel PDeCAT. Amb pròleg d'Antoni Bassas i de l'editorial Símbol Editors, l'obra és un diari que va escriure Borràs des de la presó i que relata el temps que va estar tancada a Alcalá Meco, la tardor del 2017. El diari és una crònica personal i directa, segons explica l'editorial. Meritxell Borràs va ser consellera de Governació, Administracions Públiques i Habitatge.
Doncs bé, no ha pogut ser. Malgrat la victòria mínima del Club Natació Terrassa davant el Brescia 9-8, l'equip agarenc no ha pogut capgirar l'eliminatòria de la Champions League de waterpolo, però ha deixat molt bones sensacions davant la seva afició. Com a premi de consolació queda la participació a l'Eurocup. El Club Natació Terrassa ha quedat eliminat de la Champions League de waterpolo, però amb el cap ben alt, com ho demostra la comunió entre plantilla i afició al final del maig contra el Brescia. I és que per primer cop a la història del club s'ha guanyat un partit de la màxima competició continental a l'àrea olímpica, el de tornada de la tercera fase. En un final èpic, els de Dida Covaccio han derrotat els italians per 9-8, un avantatge insuficient per capgirar l'eliminatòria. El Brescia ha demostrat el seu rol de gran d'Europa i ha controlat el partit, tot i que davant s'ha trobat un Terrassa molt combatiu. Agustí Periques neutralitzava el gol inicial visitant, però els italians han aprofitat els errors dels locals en defensa per fer-ne dos de consecutius. Fran Sánchez i Alberto Barroso alimentaven el somni agarenc empatant a 3 al final del primer quart. El segon ha seguit un patró similar, amb el Brescia agafant una renda de 2 gols, però Bernat Sanahuja i Ricard Alarcón empataven i de nou Sanahuja, estel·lar amb 4 dianes, posaven per primer cop per davant el seu equip. Els de Covaccio han tingut el 7-5 amb una rematada al travesser d'Òscar Aguilar i tot seguit el Brescia rebaixava l'emoció de la grada amb el 6è gol. L'empat a 6 al descans invitava encara a l'èpica, però 2 gols del Brescia en el tercer període ensorraven qualsevol esperança. Amb l'eliminatòria coll amunt, l'objectiu era guanyar el partit i 2 gols de Sanahuja i un altre de Sergi Mora al contraatac a 4 segons pel final han capgirat l'electrònic. Al final, nosaltres el que hem d'intentar és ser cada dia millors i al final ens ha guanyat a Brescia, no ens enganyem, ens ha guanyat un equip que ja no m'he cansat de dir-ho, és un superequip, és un equip molt potent, amb el qual, ostres, hem pogut plantar cara a algú que quan vam veure el sorteig, en cap moment imaginàvem que podríem i estar, no a la seva alçada, perquè en cap cas els hi vull faltar el respecte, però sí que en cap cas pensàvem que els podríem competir com els hem competit. Jo crec que aquests partits fan créixer l'equip. Teníem davant un equip com a Brescia, que sabem que és molt dur, i bueno, ens hem anat amb la victòria, a l'eliminatòria no, però bueno, són 2 gols només. Primera victòria en Champions de la història del club. Dona molt prestigi guanyar un equip com el Brescia, que s'ha reforçat aquest any per fer alguna cosa gran a la Champions. Al final hem perdut, però bueno, ens queda un sabor de la boca molt, molt bo, o sigui, una gran victòria. Amb el Club Natació Terrassa classificat pels quarts de final de l'Eurocup, toca pensar ja en la Lliga. El debut serà aquest dissabte a la piscina del Catalunya. Després de l'èxit de la primera edició, l'any passat, aquest diumenge, torna a organitzar-se la marxa cicloturista de la Volta a Estanalles a càrrec de Corbi Club Ciclista. Una prova no competitiva que recorrerà les carreteres del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac per 4 comarques, Vallès Occidental i Oriental, Moianès i Bages. Terrassa tornarà a ser el punt d'inici i d'arribada, però canviant la ubicació al polígon industrial nord. Es calcula que uns 400 cicloturistes prendran part en la sortida a partir de 8:45 del matí. Hi ha 2 distàncies a escollir, segons els objectius i la condició física dels participants. Un recorregut de 137 quilòmetres i 2.450 metres de desnivell positiu i un circuit més curt de 90 quilòmetres i 1.680 metres de desnivell. La temporada de dansa de Terrassa aquesta tardor ens porta diversos espectacles. Un d'ells és el Don Quixot amb el Ballet Catalunya, programat pel mes de novembre i, a més, en doble funció, atenent la gran demanda del públic interessat en aquest espectacle. El Ballet de Catalunya acaba de programar una segona funció del Don Quixot al Centre Cultural. Serà el divendres 9 de novembre a 8:45 del vespre, gairebé 24 hores abans de l'estrena, que ja té totes les localitats esgotades a un mes vista. Participen en aquesta producció 22 ballarines i 6 ballarins, alguns dels quals formen part d'un programa de formació. La ballarina protagonista del Don Quixot, amb el paper de Quitri, és la italiana Rebecca Storani. En aquesta adaptació no ha pres Don Quixot com a personatge, sinó que surt com a veu en off per fer-ho més amè. Els preus de les entrades per a aquesta segona funció són els mateixos que en la primera, de 10 a 28 euros. Amb aquesta nova oportunitat de veure el Don Quixot, el Ballet de Catalunya vol atreure públic jove i familiar, escoles de dansa i diversos col·lectius, pels qui oferirà paquets de descompte. Creemos que el público tiene que entender lo que está mirando.
Y además cuenta con otros fragmentos que los hemos añadido del punto de vista coreográfico, que están bastante potentes, y además de hacer reír al público también se podrá ver la calidad de la compañía y podrán disfrutar de un espectáculo que no aburre. Nosotros siempre buscamos no aburrir al espectador. Queremos que disfrute, queremos que vuelva y queremos que diga que quiere más. El Ballet de Catalunya es va presentar públicament al novembre amb una gala al Centre Cultural. Don Quixot és la seva tercera producció, després de Triple Vil i El Trencanous, que tornarà reversionada a mitjans de gener. A l'abril estrenaran una nova producció, La ballarina de Picasso, basada en la història del pintor malagueny. I a l'octubre, el Ballet de Catalunya apostarà per coreografies d'arrel catalana i espanyola. El 2019 suposarà també la primera sortida a l'estranger de la jove companyia. Duran el Don Quixot a Corea del Sud i també viatjaran a Ginebra. Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha acollit aquest dimecres a la tarda la primera sessió del cicle L'Art com a mirall de la societat. La doctora en Geografia i Història de l'Art, Ana Fernández Álvarez, ha ofert una xerrada que ha portat com a títol De culs i de natxes, del puritanisme a l'exaltació mística en l'art. Aquest acte tindrà una segona sessió el dimecres 24 d'octubre a la mateixa seu d'Amics de les Arts. En aquest cas, la doctora Fernández Álvarez oferirà la xerrada La invisibilitat femenina d'objecte a subjecte. Doncs bé, amb aquesta informació arriba ja el moment de tancar l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Que vagi bé, bona tarda i bon cap de setmana. A reveure.